Els alumnes tenen dret a rebre una educació integral, orientada al ple desenvolupament de la personalitat, amb respecte als principis democràtics de convivència i els drets i les llibertats fonamentals. Aquesta és i ha estat la prioritat del Consorci d'Educació de Barcelona. Amb aquest horitzó, l'any 2017 va veure la llum un projecte únic a la ciutat de Barcelona, Xarxes per al Canvi. Però no ho van fer sols. Escola Nova 21, l'IC de la UAB i l'Associació de Mestres Rosa Sensat han estat els aliats en aquest camí cap a la transformació educativa. Xarxes per al Canvi facilita un context d'aprenentatge professional entre iguals, agrupant els centres educatius de la ciutat en xarxes territorials. El resultat d'aquesta organització genera un espai de reflexió i capacitació molt ric, fruit de l'agrupació de realitats, etapes i projectes molt diversos. L'objectiu del programa és avançar cap a un model d'escola on els aprenents són els protagonistes del seu aprenentatge. Un aprenentatge profund i amb sentit que desenvolupi tot el potencial dels infants i joves per esdevenir persones dignes, responsables i lliures. Per avançar en aquest objectiu, els centres educatius ens qüestionem i treballem al voltant de quin és el propòsit de l'educació i l'escola? Quines pràctiques d'aprenentatge i quina avaluació responen a aquest propòsit? Quina organització hem d'esdevenir per afavorir aquestes pràctiques? En cada sessió hem aprofundit en les palanques més rellevants en la gestió d'un procés de canvi, alhora que en el desenvolupament d'una mentalitat indagadora i de creixement per avançar en aquesta transformació. Les sessions de xarxes són espais de metacognició per a reflexionar sobre els propis processos d'aprenentatge, sobre el significat d'allò que aprenem i per a dotar-nos de bastides que ens permetin interpretar el món. Només tindrem alumnes col·laboratius si nosaltres, docents, també ho som. Només tindrem alumnes reflexius si també ho som. Cada sessió ha estat una oportunitat per esdevenir aprenents i dotar de coherència allò que fem i proclamem. En aquests 3 anys de xarxes, hem reforçat el nostre compromís pel canvi educatiu, establint vincles de confiança que ens permeten visualitzar els reptes com a oportunitats d'aprenentatge. Som 25 xarxes que hem iniciat un camí sense retorn, que ens deixa empremta en el cor, el cap i les mans. És el moment de sumar els esforços de tots els agents de la comunitat educativa per a una ciutat educadora i democràtica.